La sessió del ple del mes de setembre a Bigues i Riells ha aprovat la moció en defensa dels drets energètics, especialment la dels ciutadans més vulnerables. El PA, la plataforma d'afectats per la hipoteca, ha estat present al ple per col·laborar amb la proposta contra les empreses elèctriques que amenacen tallar el corrent a les persones que acumulen impagaments. El PA ha assistit al ple per sumar esforços amb el consistori i demanar la implicació de la Generalitat. La moció ha estat aprovada amb 12 vots a favor i una abstenció de Ciutadans i ha estat aplaudida per tots els assistents. Per altra banda, la proposta d'aprovació de la moció per la millora de la mobilitat de l'Escola El Turó, presentada pel grup municipal ACBIR, no ha estat aprovada amb 10 vots en contra per part d'Esquerra Republicana, 2 vots a favor per part d'ACBIR i de Ciutadans i una abstenció del regidor adscrit José Gómez. El grup municipal d'Esquerra Republicana ha proposat l'aprovació de diversos acords. Mostrar el suport a tota la ciutadania que es manifesta en defensa dels drets civils i polítics i que es manifesta en contra de la repressió política. També han volgut mostrar el suport a les persones detingudes els últims dies i a les seves famílies.